El projecte Bon Aprofit, de la Clara Balmanya, es tracta d'un workshop amb nens que els hi fan una mica de repelús a les verduretes, però que quan comencen a tocar-les, a manipular-les, a tallar-les i a construir objectes, precisament culleres, bols, copes, plats, inclús ampolles, es van familiaritzant amb aquestes verdures, finalment les cuinen, les tallen i les cuinen i se les mengen dintre dels containers que han construït. És a dir, és una forma d'apropar-se a aquest món, al món de la verdura, que sempre de petit costa d'entrar. Per tant, a través del joc el que es aconsegueix és, diguem-ne, introduir un aliment sa per la canalla.